Així són les samarretes i els cartells de la segona marxa contra el càncer de mama que se celebrarà a Castelló el pròxim 18 d'octubre. Un passeig per la vida, com diu el lema de l'activitat. I és que s'estima que una de cada 8 dones patirà aquesta patologia al llarg de la seva vida. El Col·legi d'Infermeria de Castelló i la Fundació Lecador organitzen aquesta marxa que l'any passat ja va ser tot un èxit. Tenim que recaudar el màxim diners possible per a poder seguir la investigació del càncer de mama en dones menors de 35 anys que, com ja sabem, estan portant a cap en l'INCLIVA. De fet, un membre de la investigació ha estat també a l'acte de presentació. Tenim un perfil molecular de microRNAs, que són els reguladors de genes, para analizar las diferencias entre mujeres jóvenes y mujeres mayores con cáncer de mama. Nos permite en el futuro establecer un tratamiento más personalizado, específico para esas mujeres jóvenes que tienen una biología del cáncer diferente. A partir de ahora lo que vamos a hacer es ver si esos marcadores que hemos identificado los podemos detectar en suero, en sangre, mediante técnicas no invasivas que es más fácil para la paciente llegar y que le hagan un simple análisis de sangre y le puedan decir de manera rápida si tiene cáncer de mama o no lo tiene. Cal recordar que davant el càncer de mama, la millor prevenció és una detecció precoç per evitar que avance la malaltia. L'Avinguda Verge del Lledó és el punt de partida d'un passeig amb el que es vol contribuir a donar vida a tantes i tantes persones que pateixen o patiran la malaltia, perquè entre tots podem lluitar contra el càncer de mama. Moltes gràcies en nom de tots.